Avui faré uns peus de porc amb cigrons. Els peus de porc els faré a l'olla a pressió. Jo sé que fa por, però si us hi acostumeu, és una eina que va superbé. I els cigrons seran cuits, va. Som-hi! He cremat els pèls dels peus i els he posat dins d'una olla amb l'aigua freda, al foc. Mentrestant he posat a sofregir 2 cebes. Quan els peus han fet aquesta escuma, l'he retirat. Hi he afegit una fulla de llorer, pebre, sal i he tapat l'olla. Quan xiulava l'he tingut 30 minuts amb el foc fluix i he seguit amb el sofregit. Un raig de vi ranci, alls... I passats els 30 minuts de l'olla l'he posat sota d'aigua freda i veureu que el piu baixa. Quan està baix és que no hi ha pressió i he reservat els peus. Al sofregit li he afegit un bitxo, un tomàquet ratllat, pebre vermell, he retirat el bitxo i he afegit el caldo de bullir els peus. Ho he triturat tot i he tornat els peus a la cassola. Un pot de cigrons cuits i la picada. Pa sec, pinyons, all i julivert, una mica de xocolata negra, una mica de suc de la cassola i quan la cassola havia fet xup-xup uns 10 minuts hi he incorporat la picada. I ja ho tenim. Bon profit!